dia. Bé, tornem a estar aquí de nou amb aquest programa que també... Bé, tot i que la proximitat del carrer, ja ho sabeu, ho podem parlar sempre, però bueno, sempre hem cregut també interessant, no?, que és una forma potser bé, més discreta, o potser de la manera que cada un creu més oportú, doncs la possibilitat de contestar les preguntes que ens feu arribar. Bé, per tant, aquí tenim la primera pregunta, que ens pregunta sobre l'assignació pressupostària que té l'Ajuntament amb temes socials i temes relacionats amb la immigració. Bé, partida pressupostària en si no podem dir que la tinguem. És una pregunta que ens fa l'Emili. No hi ha una partida explícita. Hi ha diferents partides destinades pues, a tasques que nosaltres entenem que són solidàries, per exemple. Quan l'Ajuntament fa una aportació econòmica per a que les places a la residència municipal siguin més econòmiques, són ajudes socials. Quan l'Ajuntament fica més de 100 euros per nen més a la llar d'infants, per ajudar també les famílies, també són ajudes socials. Quan les piscines són de francs per a la gent que té una minusvalia o perquè ja té més de 65 anys, també són ajudes socials. Quan l'Ajuntament compra llibres o diccionaris per a les escoles de tal manera que les famílies no els calgui desembolsar doncs, aquests diners, també són ajudes socials. Per tant, el ventall d'ajuda social podríem dir que és molt gran i que abarca moltes partides de forma diferent. No? No és el mateix comprar 40 o 50 diccionaris que fer una aportació de més de 100.000 euros a llarg de jubilat. Per tant, aquesta és una mica l'aportació en general que fem. Sobre el tema que preguntes també, sobre ajudes socials en immigrants. Bé, jo aquí, Emili, no puc contestar perquè tampoc tinc les dades, tinc d'altres coses, perquè hi ha moltes coses d'aquestes que tenen protecció de dades, però és un tema que porta directament l'assistente social. Tot i que l'assistente social la paga l'Ajuntament del Maseig mitjançant doncs, els recursos que entre tots aportem, és una gestió que fa el Consell Comarcal. I per tant ja són una gestió que es fa a nivell comarcal i a nivell, en aquest cas, de tot l'àmbit de Catalunya. Per tant, les ajudes doncs, aquí ja són determinades pel Govern de la Generalitat i l'Ajuntament doncs, no tenim, només aportem la part que ens diuen, en aquest cas que és per l'assistència social i les ajudes doncs, ja venen en aquest cas del Govern de la Generalitat. Bé, tenim una altra pregunta, que es pregunta que el Josep, si tenim prou de policia local i fa una comparativa que ajuntaments o municipis similars als nostres tenen 11 policies. Bé, nosaltres hem passat en tenim 6. Tenim 6 policies i la intenció és anar incrementant a la mesura també les nostres possibilitats. Més despesa també comporta menys recursos i els recursos o se van posant impostos o fer un nou replanteig de la despesa existent o buscar préstec, en aquest cas no sigui de personal. Ajuntament similar a 11 policies, podríem, potser més pròxim, seria Binafe o potser Alcarràs. I estan sobre els 10.000 habitants i nosaltres estem en 7. Per tant, no estem encara en aquest ràdio. Alcarràs, Almenar o Torreferrer, que tenen 6.000, no en tenen cap. Per tant, el punt, diguem, és una mica més difícil. És veritat que nosaltres avui amb 6 policies, com mai se n'ha tingut tants, perquè el màxim que es va arribar a tindre van ser 4, podríem cobrir moltíssimes hores. Però el desig, en aquest cas, de la policia, amb els seus arguments de seguretat, ens demanen que moltes patrulles se facin doblades. Per tant, ens podem trobar que doncs, potser avui, que estic gravant aquest programa en dilluns al matí, tinguem 2 policies fent guàrdia al mateix temps. Per què és així? Doncs, bueno, perquè ells tenen els seus arguments de seguretat i nosaltres doncs, els hem de respectar. I, per tant, clar, el fet que doblis 2 policies un dilluns o un dimarts, clar, té tal possibilitat de tindre, doncs, cobrir, doncs, potser algunes hores nocturnes. Per tant, l'única solució que tenim és intentar seguir ampliant plantilles amb la despesa que això representa, però bé, la idea és aquesta, intentar anar incrementant, si més no, Josep. Bé, tinc una altra pregunta, en aquest cas del Jaume, que es fa una pregunta una mica més complexa sobre el tema dels animals, que sigui una bona, si sigui possible considerar una cessió d'un local o d'uns terrenys públics per albergar els animals. Entenc que són els animals, doncs els gats, bàsicament els gats, perquè vosaltres no en tenim. Gats és veritat que, com també dius, no? Hi ha colònies, etc etc. Bé, ara hem aprovat fa poc el reglament del ple, el reglament de tot el que fa als animals de companyia, tant, diguem, sobretot a la via pública, amb la idea precisament de regular-ho.
un espai, un terreny, l'Ajuntament no disposa de terrenys i d'espais públics per poder, diguem com aquell que diu, albergar un centre de recollida. Un centre de recollida és molt complex, temes urbanístics, projectes, plantilla, professionals, veterinaris, etc. Per tant, se'ns escaparia de les nostres possibilitats. El que sí, com t'acabo de dir, hem aprovat un reglament amb la idea de poder regular i de poder ajudar junt amb un munt de voluntaris que hi ha a Almacelles, que intenta donar-los una vida millor als animals de companyia que queden abandonats. Per això és recomanable que pensar en l'esterilització. És molt important poder intentar reduir les colònies. I reduir les colònies dels gats, en aquest cas, és que el que en té un, millor d'esterilitzar-se. Si és un mascle més econòmic, si és una femella, també és veritat que és una mica més car. L'objectiu de l'Ajuntament és intentar també arribar a l'esterilització dels que puguem agafar, amb la idea d'impedir que cada cria n'hi hagi més. Per tant, estem ficats a intentar reduir, per tant, jo almenys el nostre compromís és aquest, ara dins de les nostres possibilitats, però amb molt interès. Perdoneu si estic una mica així, que estic una mica arrufredat i, per tant, potser si me veu no amb aquella alegria, no? Però és una mica l'arrufredat, eh? Bé, tenim aquí la Laura que ens fa una pregunta, que fa un diagnòstic, que diu que la mainada ja ha tancat, la sabateria també, el 2000 ha canviat de lloc, la Maria està a punt de tancar, i fa una reflexió sobre la zona de peatonal. No, Laura, el problema del comerç no és un problema del carrer mal dit peatonal, perquè perquè un carrer sigui peatonal ha de ser sempre tancat. El carrer peatonal és el carrer del Casal, que és l'alcalde Simó, allò és peatonal, allò està tancat sempre. Un carrer que està obert quasi tots els dies de la setmana, de les 6 a les 7 de la tarda, no és, com podríem dir, semi-peatonal, que ara mateix estan passant els cotxes aquí. No? El problema que tanquen no és aquest. Tanquen el carrer Major i tanquen altres jocs del poble. Però també és veritat que d'altres jocs del poble, precisament, ho sabrem en breu, se deslocalitzen d'altres barris o d'altres carrers i venen al carrer Major a la zona de peatonal. Per tant, el problema, malauradament, no és aquest en si, sinó que el problema és que molta gent opta per anar a la ciutat de Lleida. El cap de setmana ho veig per les xarxes socials, com algunes famílies se'n van a Puerto Venecia, o se'n van a Tarragona, o se'n van a Barcelona, o se'n van a Igualada, com van a aquell supermercat. Per tant, la gent mou, la gent roda. I per tant, les possibilitats de l'Ajuntament d'Almacelles en evitar-ho són impossibles. No sigui correcte. Sí que donem ajudes. Pregunta si es dona ajudes. Sí que donem bonificacions. El comerç que es vol instal·lar amb escombraries, amb tota una llista que ja ve regulat per estimular-lo. Però, perdoneu, no és un qüestió d'una ajuda, d'una taxa d'escombraries que són 100 i pico euros. El problema és que si ens anem a comprar a Lleida i no comprem a Almacelles, doncs, clar, això multiplicat per 100.000 habitants, doncs, per molt que vulguem, els comerços tanquen. Però tanquen perquè no tenen clients, no tanquen per altra raó. Per tant, jo sí que faig una crida que dins de les vostres possibilitats, caram, mirem, que Déu és del poble, hi ha moltes coses, està molt bé. Hi ha una atenció personalitzada. A vegades ens queixem que és massa personalitzat. Caram, per això és el bonic d'un poble, precisament és això, és no la fredor, no una màquina que ja no tens ni caixera, ja pagues directament amb un codi de barres. Aquí pots fer la xerrada, i què tal, com va la mare, com va el xiquet. Va, jo entenc que hi ha gent que potser això no els agrada. Bueno, s'ha de respectar tot. Però, si podeu, el comerç passa per aquí. També comentes que a través de l'Aragó i que el teu carrer més curt és passar pel carrer Major, no tenia que baixar pel carrer Maragall o el carrer Sant Roc. Si vens de dalt, potser sigui un altre carrer, però bueno. Bé, el carrer Major, per exemple, fa poc, sentit abans, ara es tanca a les 7 de la tarda, el vam tornar a tancar a les 8, fins que un dels establiments, en aquest cas de restauració, ens va presentar més de 100 signatures perquè estigués tancat molt més encara, molt més abans d'hora. Per tant, ja veus, aquí hi ha una part de la població que el voldria potser tancat sempre, hi ha una part de la població que el voldria obert sempre. I jo sempre he cregut, i la veritat, i per això, malgrat que això fa anys que se'n parla, i sobretot quan falta poc per les eleccions, és un tema molt recurrent, no ens hem mogut d'on som. En el sentit que volem que sigui un sistema mixt. I el sistema mixt no satisfà ni un ni els altres, ni satisfà els que voldrien passar sempre, ni satisfà els que voldrien que estigués tancat sempre. Però bé, està al mig molt complicat perquè molts estan bufetats per tots els cantons. Però entenem que malgrat això, sigui sent el sistema, crec que millor. En aquesta hora el carrer Major tancat, jo personalment no l'hi veig.
un diumenge al carrer obert, doncs tampoc hi veig. No? Per tant, crec que buscar el punt entremig, fent un petit sacrifici cada un, fa que potser tothom quedi mig satisfet. I crec que és millor quedar mig satisfet que quedar un o altre sense cap mena de satisfacció. Bé, això és el que et volia dir, Laura, i per tant no sé si t'he satisfet. Però bueno, la intenció era donar almenys una explicació com ho veiem des de l'equip de govern. Per últim, la Cristina ens pregunta hola, Josep, les escales del Torrent s'està previst arreglar-les. Bé, vull entendre que són les escales que tenim aquí dalt al carrer Orient, que són les que pugen cap a les escoles. La veritat, tinc una ajuda demanada de fa un any a la Diputació de Lleida. Saps que la Diputació de Lleida viu un canvi de govern i aquest canvi de govern ha provocat que algunes coses hagin quedat encallades. Bé, la proposta hi és, tenim un projecte que puja 30.000 euros, canviar tots els graons, no? Fins dalt. A més, hi ha un projecte i un pressupost també, no? De fer aquesta rampa que estem fent ara fins dalt de tot, no? Que també se'n va sobre els 100.000 euros més. Per tant, sí, una aportació, diguem, important. Val a dir que estem fent actuacions importants a tot el que fa a l'entorn del col·legi. I suposo tu, Cristina, doncs, també ho has pogut constatar, com ho veu tothom. La transformació del tossal de les escoles, deixem-ho dir així, és brutal. No té res a veure amb el que hi havia fa poc temps. No? Per tant, les nostres actuacions i les inversions que fa l'Ajuntament en detriment d'altres coses, no? Les escales són les que hi ha, si les fiques aquí no les fiques a un altre lloc, són importants. El fet d'adquirir unes vivendes aquí al carrer Bassa del Molí, fer l'enderroc, convertir això en un aparcament que ens permetrà, per exemple, que les voreres del carrer Bassa del Molí des de la plaça de Fortuny fins a les escoles, que són de 50 centímetres amb cotxes aparcats damunt de la vorera, tot això ens permetrà aquesta inversió, que ens permetrà fer les voreres més amples, que moltes mares que van encara amb el carro, no? O van amb el carro, no? Perquè, clar, aprofiten la llar d'infants o un com, no? Puguin passar dignament amb una vorera ja de metro, això ens obliga a fer unes inversions que són com això, no? Adquirir un seguit de vivendes, provocar l'enderroc i ara fer tota la inversió que estem treballant ara mateix amb aquestes noves escales i aquesta rampa que, com tot això estiu acabat, entrarà en funcionament. Per tant, estem parlant d'unes inversions de més de 500.000 euros. Clar, 500.000 euros és molt més que el que recau de l'Ajuntament en tot l'impost de circulació, que és un dels impostos més importants. Per tant, l'esforç que fem és descomunal. Tenim la sort de tenir subvencions de la Diputació de Lleida, esperem que les puguem seguir tenint, no? I per tant, estarem allà, burxant i demanant, i per tant, la nostra intenció és fer que l'accés, diguem, des de la plaça de la Vila, perquè ens entenguem que ho han anat fent, no? Fins dalt al Tossal, fins dalt al Pla de la Creu, el Tossal de Santes Creus, no? Fins dalt de tot, en aquest cas a l'escola, pugui ser el més còmode possible per la mainada, pels nens i les nenes, pels xiquets i les xiquetes del poble, no? En definitiva. Però ja et dic, són molts diners i per tant ho hem de fer de forma progressiva, però estem treballant, no parem. Bé, la veritat, avui ha sigut més curtet, no hi ha tantes preguntes, no sé si és bo o dolent, però bé, de totes maneres, a la vostra disposició per qualsevol pregunta, intentar sempre, intentar contestar-la de la millor manera. Espero que us hagueu satisfet, alguns potser no us queden del tot, però bé, a vegades tinc la informació que tinc i la realitat és la que és, i no és ni satisfactòria ni per uns, ni a vegades tampoc és per l'altre. Però bé, l'important és poder tindre aquest feedback, no? Aquesta manera de poder parlar entre nosaltres i contestar-vos a les vostres inquietuds. Res més i moltíssimes gràcies i fins la propera.